La casa de la urbanització de les Palmeres, on a nit passada es va trobar sense vida una parella d'alemanys romant precintada. Avui cap vespre el carrer es trobava pràcticament desert. Hem pogut veure algunes mostres de condol a la porta. Els agents de la Policia Científica de la Guàrdia Civil hi han tornat per prendre mostres als cotxes de la parella. Els veïns diuen que no havien sentit mai crits ni baralles. Ara, els investigadors estan a l'espera de l'autòpsia per anar desvetllant les circumstàncies d'aquestes morts. Els forenses han pres mostres toxicològiques per descartar qualque substància en els cossos de la parella. Segons la Guàrdia Civil, no consten denúncies prèvies per maltractament. Els forenses no han detectat indicis de violència en el cos de la dona. Ara s'han d'esperar resultats de l'informe toxicològic per desvetllar la presència d'alguna droga o substància. Descarten també que la mort es produís per asfíxia. La dona es trobava morta al llit. Feia prop de dues dècades que residia a Mallorca i ja feia una setmana que les seves amigues no en sabien res. Foren elles les que donaren avís a la Guàrdia Civil. L'home es trobava penjat al passadís i, com ella, en avançat estat de descomposició. Feia prop d'un any que mantenien una relació. I mentre els investigadors estan pendents dels resultats de les autòpsies, l'habitatge roman precintat per la Guàrdia Civil, també els cotxes de la parella que són encara aquí aparcats a les portes de l'habitatge. Precisament avui cap vespre la policia judicial ha estat prenent mostres d'aquests vehicles a la recerca de proves. Segons la Guàrdia Civil, no costen denúncies prèvies per episodis de violència de gènere. També s'està investigant una carta que l'home hauria deixat escrita. Consta d'un parell de pàgines i està escrita en alemany.